La policia local de València comença a multar des d'avui els patinets elèctrics que incomplisquen l'ordenança de mobilitat. Mala notícia per als dissenyadors gràfics i altres hipsters amb la síndrome de Peter Pan, Què? Tornar a tindre 30 anys és dur, Sí. O sigui, tu digues, pues, imagina't tindre 40. Sí, totalment. Total. Les multes per al patinet oscilaran entre 200 i 3.000 euros, poca broma, 200 i 3.000. 200 i 3.000 euros per anar a més velocitat de la permesa, que segons, segons la via pot ser la mateixa que la via Castelló, 30 km per hora. Ja està. També està prohibit conduir escoltant música amb auriculars o mirant el mòbil, i no em pareix bé. Perquè, clar, si tu ja tens... Si tu ja tens una edat, sí, tu ja tens uns anys i vas en patinet pel carrer, el més normal és que necessites mirar el mòbil perquè el GPS t'indique on està la teua dignitat, que l'has perdut amb ixa pinta i ixa, saps, ixa casc, xica, que pareix de hípica mal. Xica.